Bueno, pues ja portem, en aquest és el tercer any ja que fem les torraes. Era una manera pues, de que quan acaben festes, no, com que hasta al mig en festes no teníem res i pues, va sorgir la idea de per què no, com en festes tinguem les paelles, per què no aprofitem el Tossans, el Halloween de moda que n'hi ha avui en dia i fem les torraes. I la veritat és que ha tingut un recibiment molt bo i com ja he dit és el tercer any que ho estem celebrant. Pues tenim dos torraes més que l'any passat, serem sobre unes 400 persones i esperem que això cada volta vagi més i a disfrutar també d'una nit. Sí, bueno, hem seguit un poc el model que seguim en paelles i l'Ajuntament pues, fa entrega de la carn, de la beguda, també un poc de pues, la picaeta, no? I la gent pues, simplement porta les ferramentes per a poder torrar la carn i ja està. Pues estem ací en la torre de Halloween representant les festes del 2018 i això, pues, anem a sopar, a fer la carn i a passar-s'ho bé. I ja. Ja. Jo crec que això és el sopar de les carnestotes o és l'acampament, és que no ho sé, però veig així molta gent. I em pareix això bonico, així que es van disfraçar, hi ha mares que sí, hi ha mares que no, però bé, em pareix bé perquè així estan de comparses, de penyes, de tot. Per mi és una animera, aunque fa aire i fa fred, però bé, s'està molt bé. Tot que siga per la festa, això és el que n'hi ha per mi. Tanto, volguera repetir molts anys voldria repetir. Vinga, todos, bon amunt!